Aquest 2 de juliol es presenta al voltant de la Sagrada Família de Barcelona un dels esdeveniments esportius més importants que hi ha al món, el Tour de França. Una cursa ciclista de 123 anys, seguida any rere any per milions i milions de persones arreu del món. Després, els propers dissabte, diumenge i dilluns, el Tour recorrerà fins a 69 municipis dels Països Catalans. El Consell de la República pensa que aquest important esdeveniment és una gran oportunitat per a tots nosaltres per mostrar davant del món la nostra identitat nacional. El Consell de la República dona suport a totes les iniciatives que volen demostrar a tota l'audiència mundial que els Països Catalans existeixen, que tenim una llengua i cultura pròpies i que defensem amb fermesa la nostra identitat i la voluntat d'una Catalunya independent. És per això que el Consell encoratja a tothom perquè faci exhibició de tots els nostres símbols nacionals i de tot allò que representa la nostra tradició i cultura. Cal que mentre el Tour circuli pels Països Catalans es vegin a tot arreu les nostres estelades i senyeres, se senti la nostra llengua i la nostra música i es visualitzin des de cada racó de país les tradicions que ens representen. Que tots i cadascun de nosaltres sapiguem mostrar als milions d'espectadors el que som i representem. Que tothom vegi un poble bategar a l'uníson pel seu propi país i que tota la gran família del Tour que ens visiti se senti extraordinàriament benvinguda i marxin amb la certesa que han viscut l'experiència de viure i respirar una nació amb l'anhel de ser un estat independent. Regalem-los, doncs, una gran festa de reafirmació nacional dels Països Catalans, que tothom surti al carrer i a les carreteres amb exhibició del que som i sentim, que s'aixequin en l'aire les estelades i senyeres i, per què no, surtin també els castellers, els gegants i es ballin sardanes i es facin els correfocs. Mostrem qui som i quina és la nostra voluntat. El Tour és, en definitiva, una gran oportunitat per mostrar al món les senyes d'identitat de la nació catalana. Aprofitem-ho. Visca Catalunya i els Països Catalans.